El primer dia va ser angoixant de deixar el meu fill en altres mans que no fossin les meves o les del seu pare. Em van donar molta confiança, em van deixar estar amb ell a l'aula, jugant, experimentant i coneixent l'entorn. Les docents li tenen molt carinyo als nostres nens i és recíproc. Els meus nens no paren de dir el nom de les docents a casa, la Loli, la Sandra en el seu dia. En aquestes edats és molt més important el tema del carinyo, de l'acolliment que fan elles a aquests nens. Són els primers anys de vida del nen i és on descobreix per primera vegada moltes coses, no? Tot. O entren amb 4 mesos que no s'aguanten i surten amb 3 anys caminant i corrent i parlant i socialitzant i no sé, amb 3 anys és una etapa molt important, descobreixen moltes coses. No només estan, sinó que els eduquen, tenen moltes activitats, moltes experiències plàstiques, artístiques, etc. I és un lloc obert a les famílies, és un lloc on el que ens agrada és que les famílies evidentment s'hi troben a gust perquè deixen el més important per ells. És superimportant que les famílies estiguin actives al centre perquè necessitem moltes mans, moltes vegades. L'AFA fa molta feina on les docents no poden arribar. I que estiguin contents de la decisió de portar els seus fills a l'escola bressol municipal.